Orígens, estem molt contentes d'estar aquí perquè som d'aquí, en lloc com a casa, i res, avui hem cuinat una mica el que tenim als menús de degustació del restaurant Les Cols, d'Olot. I a la Fira Orígens hem vingut a fer una mica el que és la celebració dels 10 anys. Hem fet el pastís aquest de xocolata en diferents elements.